Bé, algunes forces polítiques, l'oposició segueix improvisant i segueix amb les improvisacions. Propostes que no estaven en el seu programa s'estan dient de manera, jo diria que amb poca consistència. Això no és el programa per 4 anys. Per tant, això és una determinada invenció. Barcelona el que té és el repte de fer els propers anys la generació de 2 nous barris. Un és la Verneda Industrial al costat del Bon Pastor i l'altre és justament el barri que es diu la Marina del Prat Vermell. En aquests 2 barris, que ja tenim el planejament fet, podrem seguir desenvolupant el planejament i podrem començar a generar els espais públics, les zones verdes, els equipaments i les residències. Un mínim de 11.000 vivendes a la Marina del Prat Vermell, un mínim de 11.000 vivendes al que és la Verneda Industrial. Aquests són els 2 nous barris que la ciutat de Barcelona començarà a construir el proper mandat. Dir que anem més enllà, que es posa en el port, que es posa en el que és l'actual consorci de la zona franca, que és que hem de treure teixit industrial de la ciutat de Barcelona, tenim prou feina els propers anys per tirar endavant aquests 2 nous barris. Són els que estan programats, són els que podrem fer i novament nosaltres diem allò que podrem fer. El de més són improvisacions d'algú que un dia parla des d'una determinada òptica, l'endemà ahir va vestir la ciutat de negre absoluta, com si tots fossin problemes. Això a mi em sembla que comença a ser l'expressió més clara de la feblesa, de que no hi ha alternativa i que per això s'han de començar a fer o caricatures o invents en aquesta ciutat. El metro que el senyor Trias no van fer, es van negar a fer, es farà ara. La línia 9 s'està construint, la línia 2 és un projecte que es tirarà endavant. Tota la reforma i l'adquisició de patrimoni, per exemple, allà a la fàbrica Philips, tot això li està donant un caire de nova centralitat, el desenvolupament de la fira que està al costat. L'altre dia ho vaig dir, en els jardins de Sant Cristòfor, justament la Marina del Port, el nou barri de la Marina del Prat Vermell, són àmbits de nova centralitat de la ciutat de Barcelona. Però això ho estem construint nosaltres, a través de més equipaments, més residència, més serveis i més connectivitat. La connectivitat que ells durant molts i molts anys van negar en aquests barris són la connectivitat que nosaltres ara farem realitat.